Anto Torres, soc l'Ara Teixidor i un dia més posaré a prova a tres concursants i a un mestre. Els tres aspirants d'avui són la Mireia, el Bruno i la Berta. Què tal? Com esteu? Benvinguts. Molt bé, molt bé. Sí? Amb ganes? Sí, i tant. Sí, tenim els tres aspirants, però també cal donar la benvinguda al rival a batre, el mestre. Cinquè programa amb nosaltres. 4.200 euros guanyats gràcies a l'últim Tot o Res, llicenciat en Història i Geografia, i si una cosa odia en aquesta vida és el formatge. Josep Melero. Què tal? Molt bé. Benvingut un dia més. Molt content. Com estàs? Perfecte i feliç. Espero que no hi hagi ningú que t'hagi oferit formatge, no? No, des de que estàs aquí. I saben que a casa ho tenen prohibit. Prohibit, va. Menjo de tot, menjo formatge. Tenim clar això, és molt important que estiguis molt atent al perfil dels teus aspirants, que intentaran prendre't el teu lloc, perquè és molt important aquesta informació, perquè et servirà de molt durant el programa. A veure què diuen. Comencem per la Mireia Rafecas, ella té 29 anys, és llicenciada en Filologia Anglesa i va fer un màster en Relacions Públiques i Protocol. Treballa en un celler del Penedès, li encanten els musicals i també els animals. Hola, Mireia, què tal, com estàs? Hola, molt bé. Si t'agraden els animals, els musicals i ets filòloga anglesa, el teu musical preferit deu ser Cats, no? M'agrada. Sí? No és el meu preferit, però. No? Quin és? En tinc més d'un, Maricel, Rent, El petit príncep, podríem incloure, també. Molt bé. Ara, més recent. Imagina't que et toqui un tema de musicals, avui. No ho hagués hagut de dir. Benvinguda i molta sort. Podria ser mentida, mestre. En segon lloc hi ha el Bruno Fernández, ell té 51 anys, però tota la vida ha semblat molt més jove. Treballa de ferroviari, és molt ordenat, segueix les notícies per la ràdio i li encanta llegir novel·les. Té un defecte, això sí, mai podrem anar a dinar junts perquè a ell no li agraden els cargols. Comencem malament, tu i jo. Com pot ser? Molt malament. T'agraden els cargols, a tu? Com a lleidatana, crec que és el que més m'agrada al món. Bueno, doncs... Fem una cosa, has de provar els que jo faig. Vinga. Pot ser així i... Potser m'agraden. Sí? Sí. Que tinguis molta sort i benvingut. Moltíssimes gràcies. I per últim, em toca presentar la Berta Ballarri. Ella té 37 anys, llicenciada en Publicitat i Relacions Públiques, treballa a l'Oficina d'Atenció a la Ciutadania de l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú. Entre mar i muntanya es quedaria amb el mar, però s'escaparia de tant en tant a la muntanya per passejar i buscar bolets. Bona tarda, Berta. Bona tarda. Què tal? Molt bé. Imagina't que toca un tema de bolets. Fantàstic. És que, clar, aquestes coses però, poden clar, passar. No podem donar tantes pistes. Ja, no vagis però bé, això, aquesta no, informació l'ha de saber. Que tingueu molta sort, moltes tots gràcies. Tres. Mestre, jo no sé com els veus, els teus rivals, avui. Bé, fan por. Fan sí? Por. Respecte, respecte, si més no. Ja sabeu que el vostre objectiu és batre el mestre i ocupar el seu lloc perquè el mestre és l'únic que opta al tot o res, és a dir, a guanyar els diners que estan en joc. Mestre, ja saps que et toca defensar-te organitzant el joc. Tu tries amb quins temes jugaran els tres aspirants perquè no et prenguin el lloc en aquest costat de la línia que divideix el plató. Avui comencem amb un nou pot, després que en el programa anterior se l'emportés el Josep. Així que toca incrementar-lo responent el màxim de preguntes possibles. Avui ho fareu amb aquests cinc temes. Telèfons mòbils, Joaquim Maria Puyal, Antàrtida, Merlí, bolets. Bolets! Bolets! Què et sembla? Veus com no ho havíem de dir? Podia passar, podia passar, però evidentment el Josep bueno, no crec que t'adjudiqui aquest tema. Fent encertar bolets, no sé. Ja apagar-se un bolet després al final. Ja sabeu que qui guanyi la fase eliminatòria es batrà en duel amb el mestre. Els altres dos aspirants se n'aniran a casa sense res. I els diners que acumulin el mestre i l'aspirant vencedor faran créixer el pot. Mestre, ha arribat el moment. Digue'm, quins tres temes escollis? Per començar, escolliré Antàrtida. El Merlí és el programa de televisió. La sèrie, la sèrie. Agafaré bolets, també. I Joaquim Maria Puyal. I ara, un cop triats aquests temes, els hem d'adjudicar. Comencem per la Mireia. Bolets. Bolets. Què tal, els bolets? M'estàs segur, no? Fas cara de bolets. Pots canviar, eh? Fas cara d'anar a la muntanya a buscar bolets. Sí. Ho diu convençut, ho diu convençut. Bolets per la Mireia. El Bruno. L'Antàrtida. Viu de viatge a l'Antàrtida. Una miqueta lluny, però bueno, arribarem. Ja ho veurem. I per últim, Merlí, no? No, no, i per Joaquim últim, Maria Puyal. Joaquim Maria Puyal per la Berta. Molt bé. Berta. Veurem què tal va. Sí, sí, veurem. Sí?
Doncs ara sí. Toca la pilota. El mestre ho té molt clar, això vol dir que ja està tot a punt. Que comenci l'eliminatòria. Mireia, primera pregunta. A quina estació de l'any es troben més bolets a Catalunya? Primavera, tardor, estiu, hivern. Tardor. Marquem-ho. La teva resposta és... correcta. De quin color és la carn dels ceps? Groga, blanca, grisa, marró. M'agraden bastant els ceps. Blanca, diria jo. Marquem-ho. La teva resposta és... correcta, blanca. I, per últim, en quin bolet estan inspirades les cases dels Barrufets? Rossinyol, Rovelló, Reigbord, Llenega. Rossinyol i Llenega diria que no. Rovell... diré Reigbord, per descart una mica, no ho sé. Reigbord. Marquem-ho. La teva resposta és... correcta, també. 3 de 3. Molt bon inici, molt bon inici. Sembla ser que la Berta no és l'única que li agraden. Continuem. Antàrtida. Veiem què tal. Primera pregunta. Quin any va néixer per primera vegada un nadó a l'Antàrtida? 1929, 1965, 1978... No hi ha nascut mai ningú. No tinc ni idea. Però... La resposta la tens davant, eh? Ja. Doncs... una d'aquestes és segur. No sé. Doncs posaré l'any que vaig néixer jo, 1965. Marquem-ho. La teva resposta és... incorrecta. Mestre, rebot. No va ser l'any que va néixer el Bruno. M'ha deixat freda, aquesta pregunta, eh? Però no sé. És... el 29. Marquem-ho. La teva resposta és... incorrecta. La resposta correcta és 1978. Es diu Emilio Marcos Palma i és de pares argentins. Encantado. Continuem. Quin animal vertebrat terrestre hi ha a l'Antàrtida? Dofí, foca, os... No hi viu cap vertebrat terrestre. Foca. Marquem-ho. La teva resposta és... incorrecta. No és foca. Mestre, rebot. Jo diria que és l'os polar, no? Marquem-ho. La resposta del mestre és... incorrecte, també. És el pol nord. No hi viu cap vertebrat terrestre. Sí que hi viuen a l'Àrtic, però no a l'Antàrtic. Els ossos sí que viuen a l'Àrtic, però no a l'Antàrtic. Continuem, última pregunta, Bruno. Quantes escoles hi ha a l'Antàrtida? 2, 15, 7, cap. 2, cap. Marquem cap. La resposta és... incorrecta, també. Bruno, no ens ha anat gaire bé aquest tema, no. Gens ni mica. Ni idea de l'Antàrtida. Mestre, rebot. Tampoc ni tinc ni idea, però deu haver-hi poques. 2. Marquem. La teva resposta és... correcta, 2. Bruno. No està tot perdut. Tenim una altra oportunitat. Ara veiem com li va a la Berta el Joaquim Maria Puyal. Primera pregunta. On van ser els inicis periodístics de Joaquim Maria Puyal? Ràdio Joventut de Barcelona, Ràdio Barcelona, Ràdio Terrassa, Ràdio Nacional d'Espanya, Catalunya. Doncs potser ho hauria de saber, com a llicenciada en publicitat, però no en tinc ni idea, francament. Diguem Ràdio Barcelona. Marquem-ho. La teva resposta és... correcte, Ràdio Barcelona. Em sonava una mica, va, arreglem-ho. Ho va fer retransmetent partits de futbol i combats de boxa. Següent pregunta. Està llicenciat en periodisme i filologia romànica, però en què es va doctorar l'any 2010? Filosofia analítica, filosofia contemporània, lingüística, filologia hispànica.
quin any m'has dit? L'any 2010. No sé si m'orientarà gaire, però per preguntar alguna cosa i a veure si m'entres m'il·lumino, perquè... Filologia hispànica? Marquem-ho. La resposta és... incorrecta. Mestre, rebot. Patim. Bueno, per la seva estima a la llengua... lingüística. Marquem-ho. La resposta és... correcta. Lingüística. Es va doctorar a la Universitat de Barcelona. Seguim, Berta. El 1989 dirigeix i presenta La vida en un xip, que començava amb una petita ficció, la primera telenovel·la produïda per TV3. Com es deia? Quart segona, Tot un senyor, La granja, Carme i David, cuina, menjador i llit. Ostres, jo ho veia, això era petita, però ho veia, eh? I ara no sé si confon coses. La granja? Marquem-ho. La resposta és... correcta, La granja. Bueno, encara. Acabada la primera ronda, repassem els marcadors. 300 euros la Mireia, 0 euros el Bruno i 200 euros la Berta. I el nostre mestre, que has guanyat 200 euros que serviran per incrementar el pot del programa. Jo no sé com els has vist. Va, m'ha sorprès els bolets, eh? Sí. A mi també. No t'ho esperaves, eh? Bé, a veure, això és difícil, eh? Però a veure... Ja saps que has d'afinar molt bé l'estratègia perquè sí, pots sí. canviar els temes, els teus aspirants. Canviaria algun tema, Així que et recordo els temes d'avui. Telèfons mòbils, Joaquim Maria Puyal, Antàrtida, Merlí, bolets. Seguiré a l'Antàrtida. Seguiré amb bolets i canvio telèfons mòbils, també. Tres. Antàrtida, bolets, telèfons mòbils. Comencem per la Mireia. Quin Antàrtida, tema? Va. Antàrtida? A viatjar. Ara que m'agradaven els bolets. Ara els bolets li passo al Bruno. Bolets pel Bruno. Aviam si ens funciona millor que l'Antàrtida. Que els cargols. Ja està bé. I a la Berta, l'últim. Mòbils, ens els passarem després amb la Berta. Oi. Doncs ara sí, comença la segona ronda de la fase eliminatòria. Mireia, primera pregunta. Qui va ser la primera dona científica de l'estat espanyol que va viatjar a l'Antàrtida? Josefina Castellví, Ángeles Alvariño, Margarita Salas, Inés Alberdi. Ostres, no me'n sona ni una. Ángeles Alvariño. Marquem. La resposta és incorrecta. Mestre, rebot. La Josefina Castellví. Ho diu convençut. Sí. Marquem. La resposta del mestre és correcta. Continuem, Mireia. Quina és la temperatura més baixa registrada mai a l'Antàrtida? Menys 68,9 graus, menys 93,2 graus, menys 50,5, menys 46,8. La més baixa. Home. Sé que alguns països que no fa ni de molt tant de fred poden arribar a menys 40. Crec que aniré a un extrem, encara que potser no sigui molt bo. Menys 93,2. Marquem-ho. La resposta és... correcta. M'ha agafat fred només de pensar-ho. Sí, pensar la més baixa registrada mai al món. Va ser el 10 d'agost del 2010. Per últim, quin any van arribar els primers turistes a l'Antàrtida? 1957, 1984, 1915, 1975. A veure... tampoc no ho sé pas. Crec que diré... 1957. Marquem-ho. La resposta és... correcta, 1957. Venien de Nova Zelanda. Bé, Mireia, bé? Sí, sí. Bruno, anem a per tu. Anem. I els bolets. Els bolets. Primera pregunta. Qui era la veu del programa Caçadors de bolets de TV3? Albert Om, Joan Pera, Òscar Dalmau, Espartac Peran.
Espartac Param. Marquem-ho? Marquem-ho. La resposta és incorrecta. Mestre, rebot. Un home d'aquí a la casa, l'Òscar Dalmau. Marquem-ho? La resposta és correcta. Següent pregunta. Quin bolet es coneix com el bolet dels Cèsars? Cep, rovelló, ou de reig, rossinyol. No sé. Diguem cep. Marquem-ho? La resposta és incorrecta. Mestre, rebot. Crec que és l'ou de reig. Marquem-ho? La resposta és correcta, ou de reig. Per últim, Bruno. On creixen les tòfones? A l'escorça dels arbres, al marge dels rius, sota terra, entre arbustos. Sota terra. Marquem-ho? La resposta és correcta, sota terra. I ara és el torn de la Berta. El torn de la Berta i els telèfons mòbils. Primera pregunta. Quina companyia va fer la primera trucada des d'un telèfon mòbil el 3 d'abril de 1973? Motorola, Nokia, Samsung, Apple. Companyia que va fer la primera trucada. Motorola. Marquem-ho? La resposta és correcte. Següent pregunta. A quin país es fabriquen els Nokia? Suècia, Noruega, Finlàndia, Estònia. Ostres, tu. Aquestes coses que alguna vegada has sentit i... I no te'n recordes. I no saps. Em sonen tots, saps? Dius, ai, diria que era com de per arriba, no? Com de per allà dalt. Tots ho són. Suècia? Marquem-ho. La resposta és incorrecta. Mestre, rebot. Aquesta crec que me la sé. Finlàndia. Marquem-ho. La resposta del mestre és correcta. Finlàndia. Continuem, Berta. I tant. Quin d'aquests sistemes operatius utilitzen els aparells d'Apple? Symbian, iOS, Migo, Android. iOS. Marquem iOS. La resposta és correcta. Doncs ara sí, repassem de nou marcadors per saber qui s'enfrontarà al nostre mestre en el duel. Mireia, 500 euros, Bruno, 100 euros, Berta, 400 euros. Això vol dir que hem d'acomiadar al Bruno i a la Berta. És una llàstima. Em sap greu. Bruno, queda pendent una cargolada, tu i jo, però fets per mi. Queda pendent. Queda pendent. En cargols. Berta, moltes gràcies. Ha estat un plaer. Encantada. Enhorabona, Mireia, perquè gràcies. Ella, ens quedem amb ella, que ha guanyat 500 euros, i el mestre, que n'ha guanyat 600, i continuem jugant perquè ara comença el duel. Ja esteu aquí. Al final del duel només en pot quedar un. Serà qui opti al pot del programa. Avui juguem amb un pot de 1.100 euros. Guanyarà el duel el millor de 5 rondes de preguntes i guanyarà cada ronda el millor de 10. És tan senzill com respondre sí o no. El mestre és qui tria per quin tema comencem a jugar. I una cosa molt important que has de saber, Mireia. En cas d'empat, al final del duel guanyarà sempre el mestre. Per tant, això vol dir que l'has de derrotar, perquè amb un empat et guanya. Recordem els temes amb els que hem jugat avui. Telèfons mòbils, Joaquim Maria Puyal, Antàrtida, Merlí, bolets. Mestre, per quin tema vols que comencem el duel? Bé, són temes realment aquells que no saps per on sortiran, eh? Per l'Antàrtida, va. Antàrtida? Sí. I qui dels dos vols que comenci a respondre? Sempre decideixo. Molt bé. La paraula del meu opositor. Doncs heu de dir... Gràcies. M'heu de dir quines afirmacions següents sobre l'Antàrtida són certes. La meitat del continent pertany a l'Argentina i l'altra meitat a Austràlia. No. Correcte, el continent antàrtic no pertany a cap govern. Els turistes poden tocar els animals. No. Correcte. És el continent on hi ha menys precipitacions del planeta. No. Sí. Sí. És l'únic lloc del món on durant una època de l'any el sol no es pon. No. Correcte, l'Àrtic també passa. Hi ha un 90% de l'aigua dolça del món.
Sí. Correcte. Fa milions d'anys a l'Antàrtida hi havia una selva tropical. Sí. Correcte. Tot el continent segueix el mateix fus horari. Sí. No. No és així. Mestre. Tinc la possibilitat de guanyar un punt, oi? No cal que ho digui jo, no cal que sí, ho digui. Tants programes amb nosaltres, ja saps. Sí, ja vas calculant mentalment. A veure, com va? Si l'encertes, el punt és teu. Hi ha volcans en actiu? No. Sí. Sí que n'hi ha. Sí. En actiu, val. Mireia, si la falles, directament el punt és pel mestre. El continent té forma allargada. Sí. No. Té forma més aviat rodona, Mireia. Bé. Punt pel mestre. Això només acaba de començar. Sí, sí, no, no és fàcil, això, eh? Vull dir que... I ara m'has de dir... Hi ha nivell aquí, eh? En quin tema vols que juguem? Home, en Puyal. Va. Sí? Sí. I qui dels dos vols que comenci a respondre? No cal que sigui sempre tan educat, bueno. Així sé com vas, dona. És una estratègia. És el que té que triï el mestre. Joaquim Maria Puyal va fer de director, presentador i productor de televisió. En quins d'aquests programes va participar? Un tomb per la vida. Sí. Correcte. La vida en un xip. Sí. Correcte. Blanc o negre? Sí. No! Va estar presentat per Salvador Alsius l'any 1987. Vostè jutja. Sí. Correcte. Si l'encerto, l'endivino? No. Correcte. Estava dirigit i produït per La Trinca l'any 95. Tres pics i repicó? No. Sí. Sí, estava dirigit per Puyal i presentat per l'Antoni Bassas. Sí, el Bassas, però... L'any 88. El joc del segle? Sí. Correcte. Entre línies? No. Correcte. Polèmic? No. Sí. Era el director, l'any 92-93. Mestre, si l'encertes, punt per tu. Nissaga de poder? No. Correcte, punt pel mestre de nou. 2-0. Mireia, això vol dir que hauries d'encertar els tres temes que resten per prendre-li el lloc al mestre. Ho intentarem. Ho intentarem, clar que sí. Si més no. El nostre mestre ens ha de dir ara amb quin tema juguem. Que s'havies de saber la sèrie de Merlí i telèfons mòbils ho deu dominar. Bolets. Bolets? Vinga. Qui dels dos comença a respondre? No cal dir-ho, no? No cal dir-ho. Molt bé, m'heu de dir si els bolets següents són comestibles. Cep. Sí. Correcte. Farinera borda. No. No, és el bolet que causa més morts. Pimpinella morada. No. Sí. Fredolí. Sí. Correcte. Rovelló de cabra. Sí. No. Mestre, si encertes aquesta, deixa sense opcions a la Mireia perquè et pugui batre. Sap greu, eh? I segur? Això voldrà dir que t'emportaries el duel. Sí, a veure. Si som-hi? Som-hi. Peu de rata. Què dic, Mireia? Sí. Correcte. Et puc ajudar, et puc ajudar. Un cop més, acabat el duel, el guanyador és el Josep. Ho sentim molt per la Mireia, perquè no l'has pogut batre. És un gran adversari, no, no és fàcil. Però, en tot cas, Mireia, has arribat fins aquí, que està molt bé. La llàstima rival, eh? És que marxa sense res. És el que té el nom del programa. És el que té, o tot o res. Gràcies, ja, igualment. T'emportes aquest gràcies. Fort aplaudiment. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Gràcies. I ja ho veieu, un dia més reafirmant-se com a mestre i conservant el seu lloc. Ens quedem amb ell, amb el Josep, que aspirarà a guanyar el pot. Comença el Tot o Res. Aquí un altre cop, moment final, juguem amb el Josep, el mestre, pel pot d'avui, que ja ha pujat a 1.100 euros. Bé. Aquests els podries sumar als 4.200 que ja tens a la butxaca. Una xifra maca. Ja ho saps, només et cal respondre una pregunta. La pregunta final del tema que tu vulguis. Els temes d'avui són aquests. Telèfons mòbils, Joaquim Maria Puyal, Antàrtida, Merlí, bolets. No
No ho tens molt clar, avui, no. Pel que veig. Ja ens anem coneixent. Ja, perquè sí, potser bolets és el que sé més, però escolta, mira, no sé. Digue'm temerari, escolliré Merlí. Temerari! Segur? Sí, va. Has vingut a jugar i jugues. Jo vinc a jugar, i si surt bé, si no, doncs... A tot o res. Ens tornem a veure. Doncs la pregunta que hauràs de contestar per endur-te el pot del programa és la següent. En quina població va néixer l'actriu que interpretava el personatge de la Coralina Merlí? Les 8 opcions de resposta són aquestes. Alfarràs, Alcoi, l'Ametlla de Mar, la Vall d'Uixó, la Vila Joiosa, Xàtiva, Castelló de la Plana, Alcanar. He estat temerari. Ja t'ho he dit, t'ho he avisat. Val, però escolta. Però ja està bé, s'ha d'arriscar. Ni idea. Gens? Ni una lleugera alguna, idea? Alguna es trauria. Sé que és a la Plana de Lleida, també. Podria ser el Farràs, i aquí és a Xàtiva, Castelló, Valenciana... No ens sona del País Valencià. Bé, tu ja saps, Josep, que abans de contestar-me a aquesta pregunta, et faré una pregunta de cada tema restant. Per sí, cada a veure una si que encertis, buidem doncs, això. Exacte, podem eliminar una opció de resposta de la teva pregunta final. Així que comencem a jugar. El primer tema és telèfons mòbils. La pregunta és, quin preu tenia en dòlars el primer smartphone que va sortir al mercat? 1.499, 599, 899, 999 dòlars. Home, és una xifra rodona maca, eh? 999, 899... 899. 899. Marquem-ho? Sí. La teva resposta és... correcta! 899! Sort. Sí? Sort. Molt bé. M'ha semblat que no sé, 99.000 era massa rodó i mira... Doncs ja està bé. Bueno, una menys. Hem d'eliminar una opció de resposta. L'Ametlla de Mar. Aquesta ja sabia que no. Ja és una menys. Bé. Continuem. Joaquim Maria Puyal. La pregunta és, a dia 31 de desembre del 2016, quantes transmissions de partits del Barça de la TDP havia fet el Puyal? La TDP. 2.298, 2.372, 2.237, 2.150. El número rodó és molt difícil. Estic entre 2.300 o 2.200... 2.298. 2.298. Marquem? Sí. Convençut? És per ell, és un nom, número amb aquest, sí. La teva resposta és... incorrecta. Mm. No, són 2.237. I, de fet, la transmissió 2000 es va fer el 16 de gener del 2013. Mm-hmm. Continuem? Seguim. Antàrtida? Amundsen i el seu equip van ser les primeres persones que van arribar al Pol Sud l'any 1911. Duien 52 gossos, però en van haver de sacrificar alguns per poder alimentar-los. Quants gossos van retornar de la primera expedició al Pol Sud? 11, 28, 35, 45. Jesús. 11. És la més baixa. Marquem-ho? La resposta del mestre és... correcta. Molt bé. Bé, d'una altra. No està tan malament. No, no. Això vol dir que eliminem una altra opció de resposta de la pregunta final, que en aquest cas és... Alfarràs. Mira, va bé. Com ho veus? No, va bé que s'hagués eliminat aquesta perquè em feia dubte. Ja està bé, doncs. Val. Continuem? Queda una, no? Sí. Queda el tema bolets. Bolets. El que anomenem mare de rovelló o rovellona són rovellons amb la part inferior del barret de color blanc i sense làmines. Per què no tenen làmines les mares de rovelló? Perquè són bolets vells? A causa d'un paràsit? Perquè són bolets bords? Perquè siguin més fèrtils?
Si la pregunta és per què no tenen... Per què no tenen làmines les mares de Rovelló? Perquè són bolets vells. Marquem? Marquem. Tu has pensat, vol dir que has dubtat entre... La veritat és que no tenia ni idea i... No sé, m'ha semblat que potser podia ser el més plausible, però vaja. Comprovem, la teva resposta és... incorrecta, és a causa d'un paràsit, la resposta correcta. No l'havia pensat, aquesta, Ja, ja ho tindrem, això, ja ho hem intentat, sí, arriba sí. El moment decisiu. L'hora i de és que el nostre mestre es pot emportar 1.100 euros si respon correctament l'última pregunta. O ho guanya tot o res. Recordem la pregunta i les opcions. En quina població va néixer l'actriu que interpretava el personatge de la Coralina a Merlí? Parlem de Pepa López. Sí, sí, sí. Alcoi, la Vall d'Uixó, la Vila Joiosa, Xàtiva, Castelló de la Plana, Alcanar. No ho sé, del cert, però vaja. Digue'm què penses, entre quines dubtes? Castelló, estic convençut que no, la Vila Joiosa crec que tampoc, la Vall d'Uixó, el Coi, però el Coi era l'Ovidi. Xàtiva, Xàtiva... Entre Xàtiva i Alcanar estic. Alcanar. Segur? Convençut? No, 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 gens convençut. No? La veritat, sincerament, no. Però la marquem. La marquem. Marquem Alcanar i comprovem. La resposta és... incorrecta. La resposta correcta és la Vila Joiosa. No és encertada. Te l'has jugat, te l'has jugat. No ha pogut ser, però no passa res, perquè avui no s'ha portat res, però en el proper programa potser té més sort amb ell, amb el mestre, amb el Josep. I tres concursants més us esperem en el proper Tot o Res.